bona vesprada des del trinquet de Pelayo de la ciutat de València. Avui ens hem traslladat al trinquet que representa la ciutat de València, el trinquet de Pelayo, per a oferir-los la partida més esperada. Ja fa moltes setmanes que estem parlant del circuit Bancaixa, de la Lliga Professional d'Escala i Corda, i avui hem arribat ja per fi a la gran final. L'Ajuntament de Pedreguer contra l'Ajuntament de l'Eliana Hidra. Representant l'Ajuntament de Pedreguer estaran León, del poble de Genovés, Sarasol II, també de Genovés, i Fèlix de Dénia. Representant de l'Eliana, Álvaro, de Faura, i Dani, de Benavites. Ahí veuen vostès la gran expectació que ha despertat esta partida. Fa com 2 hores que s'han tancat les taquilles perquè era impossible ja que albergara més aficionats en el trinquet de Pelayo. El trinquet està de gom a gom, tots expectants per a veure esta gran final. La final més esperada, com comentava, per tots els aficionats a la pilota valenciana, perquè la veritat és que es representa els equips que millor saben fer-ho en esta modalitat d'escala i corda. Una gran final, una gran expectació, els jugadors que estan preparant-se, que estan calfant-se, pegant les primeres pilotades per entrar de bo en la partida, una partida que saben que per ells és molt important guanyar. I aprofitem este moment per a donar la benvinguda al nostre convidat, Vicent Alsina. Vicent, bona vesprada. Hola, bona vesprada, Vicent. Què sembla l'ambient que respira avui així a Pelayo? Sí, desde luego l'ambient és meravellós, no? Sempre és un aconteixement on ve tota classe de gent, aficionats de tots els pobles, polítics, i desde luego lo que és cara al jugador és la millor partida, se pot dir, juntament amb el campionat individual, la millor partida que se fa a lo largo de l'any. Efectivament, la partida més esperada per tots, i ahí veuen vostès ja els primers ròtols on marca els equips que van enfrontar-se. Álvaro i Dani amb la camiseta roja contra León, Sarasol II i Fèlix amb la camiseta blava. Ixen de 15, ixen de 3 jocs ja, la partida programada a 60, 12 jocs com sempre, cada joc es comptabilitza de 5 en 5. Vicent, el teu pronòstic, qui penses que va guanyar? Bé, bueno, pues, si t'he dit la veritat, no ho sé, no, és una partida que no la tinc clara, més que res per diversos detalls. Álvaro i Dani, així en el trinquet de Pelayo, juguen moltíssimes partides, és un trinquet que el tenen molt tocat. I després en l'equip blau, on no estan les coses clares, és en Sarasol II, és un jugador ja veterà, és un campió, ha jugat a un muntó de finals, i el que està clar és que va fer una gran partida. Però després tenim un poquet, a lo millor, l'aventura en 2 jugadors que són un poquet novatos, com se diguem, no? Molt bé. Ahí veuen vostès a Álvaro Navarro, 27 anys, 1,75 d'alçada i 80 quilograms. Ell jugarà de rest, és de Faura i ha sigut campió del Bancaixa en el 96 i també del campionat individual. En l'any 98 va ser campió este brau jugador, Álvaro. Sí, és un jugador zurdo, un jugador algo limitat a l'hora de jugar, perquè, bueno, pues, pràcticament té una mà, però és un campió, té una manera de campió total, és guanyador nato, ha estat ja en un muntó de partides, en un muntó de compromisos, i això se nota a l'hora de jugar una final. El seu company, que estarà amb ell, Dani, un jugador que l'hem vist ja en moltíssimes partides, del poble de Benavites, i ahí veuen vostès Dani Gómez, 26 anys, 1,75 i 80 quilograms, jugarà de mitger, acompanyant Álvaro, i ha sigut campió per parelles en el circuit Bancaixa en el 95 i el 96, i subcampió del Bancaixa en el 99 i el 2000. La revelació, Dani, Sí, jo crec que sí, i a més ja li tocava, no? Perquè és un jugador de primera fila, un jugador que està ahí dalt, entre els millors mitgers, i des de luego pues, enguany ha fet una bona campanya a lo llarg de la Lliga, i jo crec que és un jugador que se mereix estar en aquesta final. Acompanyant-los a ells, i encara que no jugarà, serà el seu feridor, serà Miguelín, un feridor excepcional que l'hem vist també en moltíssimes partides, i quina facilitat té Miguelín per a llançar la pilota també dins del dau. Els seus contraris, amb la camiseta blava, ho hem dit, seran León. Ahí està Rafa Soler León, nascut a l'any 78, jove León, un 73 d'alçada i 73 quilograms. Jugarà de rest, ell és de Genovés i ha sigut campió del trofeu juvenil per parelles en el 96 i en el 98 i campió del trofeu xiquet de quart en el 2000. Ahí veuen vostès a León. Jo penso que ha sigut també una gran revelació, encara que va ser com a suplent de Sarasol primer. Sí, però bueno, és un jugador que té una pegada molt forta, sobretot en l'esquerra per dalt, després té una dreta, és ambidiestro, no és un jugador d'una mà només, i per mi la qualitat més important que té és que és un jugador molt de temple. Jo me'n recordo quan va jugar el desafió contra el jugador, no me'n recordo com li diuen, el desafió que jugava de Raspall, van jugar en una animalada de diners,
i era un compromís molt gran. Ramonet. Exacte, contra Ramonet. Un compromís molt gran i ahir és on potser pots tindre la duda de dir este jugador pot donar el nivell de la pressió, d'aguantar aquesta tensió que n'hi ha, no? I ahir va demostrar que és un jugador en temple i avui jo crec que això ho demostrarà també. A més, porta una bona companyia, que en aquest cas és José Sarasol. Exacte, ahir veuen vostès José María Sarasol segon, nascut a l'any 70, uns 75 i 80 quilograms, de mitger, de genovès i campió per parelles del Bancaixa en el 98 i el 99. Jo penso que la trajectòria de Sarasol segon està tan dita i tan reafirmada, penso que una trajectòria excepcional la de Sarasol segon. Sí, bueno, podríem dir que José Sarasol dins del trinquet és un omega, és un jugador on ho ha fet tot, ha jugat campionats mundials, europeus, xoc a llargues, xoc internacional, frontó, escala i corda, ho ha tocat pràcticament tot en la pilota i és un jugador on n'hi ha una garantia, n'hi ha un temple i normalment no falla. Molt bé. I per fi hi ha Félix Peñarrubia, el punter de l'equip blau, nascut a l'any 79, 74 i 74 quilograms. És del poble de Dénia i subcampió de la Caixa Popular en el 98 i el 99 i també campió del trofeu Rebellet de Dénia. Félix ha demostrat en este circuit Bancaixa que la posició de punter la domina al màxim. Sí, és un jugador que s'ha tingut que fer un poc sobre la marxa, perquè normalment ell jugava en partides considerem de segon i jugava al mig, y entonces ficarlo ahí en la punta era un poco de compromiso, pero desde luego es un chaval que tiene molta pegada y ha demostrat que sap estar, puesto que està en esta final, no? Pues tot preparat, com veuen vostès, l'ambient excepcional així al trinquet de Pelayo de València per a esta gran final del circuit Bancaixa. Es recordem Álvaro i Dani contra León, Sarasol segon i Fèlix. La veritat és que diem des d'un principi que fa com 2 hores que s'han tancat les portes perquè era impossible que entrara més gent així al trinquet. Ho veuen vostès, els aficionats estan ja nerviosos perquè la veritat esperen veure una gran partida de pilota i esteu convençuts de que així va ser, Vicent? Sí, bueno, jo crec que una final sempre porta esta il·lusió, no? Esta garra i esta alegria. I normalment les expectatives sempre són bones, no? La partida programada a 60 i xiran de 15. Ahí està Pascualín, que és el feridor de l'equip blau. I ahí està la primera pilotada que llança Pascualín. La pilota la fa de dau Álvaro, la juga al corredor. Ha perdut 15, no es pot tirar la pilota ahí. 15 per als blaus. 15 net per als blaus en este primer joc. Les graderies estan privades, com sempre, el pes de la pilota de 40 a 42 grams, i a veure què passa en esta segona pilotada. Ahí està Álvaro fent el dau, la juga allà al fons, León que la juga de bot i braç, l'espera Dani, de bot i braç també, rebot per a León, que es posa amb la dreta, la passa justa, la té bona Dani, Sarasol fent la primera parada de volea, rebot per a Álvaro. Álvaro que la colpeja, Sarasol la passa justeteta, ahí està Dani que la té en molt bona posició, la talla de corda, i que pilotada, la primera pilotada que acaba de passar Sarasol segon, que desperta els primers aplaudiments dels aficionats de Pelayo. Que pilotada ha passat a Sarasol, eh? Sí, desde luego, i a més, tenint en compte que pràcticament els jugadors encara estan xelats, no? Perquè costa un poquet agarrar el fil, calfar-se les mans, i com sap que José Sarasol sap que té la partida un poquet pesada, no? Perquè l'equip roig està així molt xuat, el que fa és que de primer hora ja li tira tot el que pot i fer-se apressar pues, era important. Hem vist el 15 que acaben d'aconseguir els rojos després d'aquesta pilotada que no han pogut passar els blaus. Estem en 30 i 15, encara els blaus per davant en este primer joc. Pascualín, ahí veuen vostès aquest gran feridor que està preparant-se, llança la pilota dins del dau, Álvaro que busca el fons del trinquet i rebot per a León. Pilota llarga la de León, molt llarga, llarguíssima, i la tira dins. Quina facilitat la de León, el xicón de genovès, com la tira ahí dins la llotgeta de baix i posa el marcador en val i 15. Sí, això és el que li falta, jugar unes quantes pilotades i tirar-la dins del puesto, templar-la, que és difícil, però si a l'olla de la partida ho farà una gran partida, perquè jo també tinc que comentar que el León, este trinquet, n'hi ha jugadors que li condís més en una canxa que una altra, i així León no acaba d'explotar del tot. Ahí està la pilotada de León, ara no l'ha pogut passar, 30 i val, 15 per als rojos.
Sí, ara se la carrega un poquet, li bota massa, i jo crec que el que tenia que fer inicialment és tirar-li per dalt. El que passa és que potser vol temprar-la per no fer el fallo i és on la erra. De nou Álvaro fent el dau, ara tallant la de corda, León que la juga per davant, Dani que es descarrega de volea, Sarasol que la para, Dani de nou de volea buscant el fons del trinquet, ahí està León, el rebot de León, rebot per a Álvaro, ahí està Álvaro tornant la pilota, León que es descarrega ara de bot i braç, rebot de colp per a Álvaro, ara la volea de Sarasol segon, fortíssima, la té complicada Álvaro, la juga molt bé, rebot per a León, que la passa, volea de Dani, volea de Sarasol segon, i ahí està Álvaro que li la pilota a l'altura de l'ull mig, talla de corda, palmada de Sarasol segon, allà al fons el rebot per a León, a veure, la passa molt bé León, volea de Dani, estan pilotejant-se moltíssim en este 15, ara la talla de corda i també Sarasol que busca l'escala. De nou Sarasol amb la palmada a l'aire, difícil la tenia aquesta pilotada. Esquerra a l'aire també, Sarasol que pilotada acaba de jugar. Que pilotada acaba de jugar Sarasol segon. Ara el bot i braç fortíssim d'Álvaro, però que bé Fèlix. Que bé Fèlix, ha parat aquesta pilota i aconsegueix fer el 15 i el primer joc per a ells. 5 per cap per als blaus. Sí, molt bé per Fèlix perquè la pilota anava forteta i buscant la corda i templar-la, xugar-la de palma, inclús llevar-li a Dani, tirar-la quasi des del parquet on la tenia que xugar al balón a la dreta, des de luego ha fet una gran xugar. I això és el que li falta també a lo millor a aquest tipus de xugar, xugar pilotaes, xugar partit d'oficina de compromís i anar a agarrar-se una miqueta. Pues 5 per cap per als blaus, 20 per 15 en este primer joc, que l'hem vist pilotejar moltíssim, que han entrat ja a tope de facultats per a poder guanyar esta final del circuit Bancaixa. Estem en 20 per 15 i ara són els blaus qui passen a la part del dau. Ahí està Sarasol segon amb el seu company provant la pilota que han triat per a fer este joc al dau. Ahí veuen també vostès a Dani i Álvaro que han passat a la part del rest. Este trinquet de Pelayo és un trinquet molt ample, un trinquet on es diu que allà al fons, la part del fons, la part del rest, s'anomena el pou, perquè la veritat és que quan la pilota va penjada allà al fons del trinquet és molt difícil de passar. És un trinquet, com dia, molt ample, un trinquet de Pelayo, jo penso que dels més carismàtics que tenim en la comunitat valenciana. Té al voltant de 130 anys, i ahí veuen vostès les perspectives de la quantitat de gent que avui hi ha al trinquet. Ahí veuen vostès l'últim 15, la gran parada que ha fet el jugador de Denia Fèlix, i com Álvaro no ha pogut passar la pilota i han aconseguit el primer joc els blaus. Sí, és que tapar el forat del parc quan l'equip roig està en la banda del parquet, del dau, és difícil perquè la dreta que té Álvaro, Dani té que fer-se darrere i cobrir aquesta quantitat de canxa és difícil. Bueno, pues tot preparat i veuen vostès a León, el jugador de Genovés, preparant-se per a fer el dau. I Miguelín, el feridor roig, botant-se ja la pilota, comença el segon joc. Li pega de bot i braç León. Ahí està, demana la pilota al Sarasol, segon que s'ha enganyat, ha volgut jugar-la amb intenció a la part de la careta per a buscar-li la dreta a Álvaro, però li s'ha anat per baix la corda, el 15 per als rojos. Sí, vol llevar-li en aquest cas un poc la responsabilitat a Fèlix, perquè la té molt bona, la té plantada, i se la juga cara a la careta i baixant la corda i la marrota un poquet i la tira per baix. De nou, la ferida i la feta de dau de León. Rebot difícil per a Álvaro, efectivament, perquè la pilota ha trencat els espectadors que hi ha allà al fons del trinquet. 15 i 30 en el marcador. Sí, ahí és on León fa mal. Si la pica molt forta sobre la muralla, la fa botar i després se'n va a l'altura de la careta, ahí Álvaro ho té difícil perquè se fica a l'altura de la careta i entre la gent i a l'hora de pegar-li és difícil perquè mai no sap el que té que fer. Que pilotada acaba de jugar ara Sarasol, una pilota dificilíssima que anava tallada de corda de Álvaro i com Sarasol segon l'ha parat. No ha pogut Álvaro passar ara eixe rebot, doncs la veritat és que estem a 2 en el marcador després de Sarasol segon fer eixa gran jugada. Jo crec que la parella, l'equip roig, té moltíssima faena perquè jugar contra un trio i en aquest trinquet tan gran tenen un poc que multiplicar-se, no?
y si la pilota la pasan a montón de vegades y la partida se fa pesat, desde luego tienen a montón de faena, inclús Sarasol segon també, la canxa que té que agarrar i té que aguantar molt, i la partida serà molt pesada. Ha passat per baix la pilota que ha llançat Álvaro, ha tirat per baix la corda, el 15 és per als blaus. Pues no. Efectivament, al final el jutge federatiu semblava que era 15, però la pilota està parada perquè havia votat abans del número 6, i ahí està Dani jugant la pilota, parant-la Sarasol, ara Álvaro allà a l'altura del 8 jugant-la, Félix parant-la de palma a l'aire, la pilota que ve forçada, forçadíssima la pilota de Dani, ara sí que el marcador marca vali 30 per als rojos. Pues estem en vali 30, després que aquesta pilotada de Dani ha sigut impossible que la tornaren els blaus, i el que comentàvem de la pilotada que ha llançat des de l'escala Dani estava parada perquè està prohibit, d'alguna manera quan la pilota bota a l'escala abans del número 6, la pilota està parada i des d'allí es té que jugar. De nou la ferida de Miguelín, ahí està León fent el dau, buscant-li la dreta a Álvaro, però Dani s'ha creuat enmig del trinquet, i ara León jugant-la de bot i braç. Dani de volea, passa la pilota, Dani de nou, Sarasol ara que busca el fons del trinquet, Álvaro que no ha pogut passar la pilota, s'iguala el marcador a 2 en este segon joc. Sí, jo crec que estan fent més fallos de l'habitual perquè encara no s'han agarrat, costa una miqueta, aquesta tensió que tenen, conforme vaig enxuant, se la tenen que llevar, i això passarà conforme vaig enxuant una miqueta. Ahí està Dani parant la pilota, León que la juga de bot i braç, s'enganya León, la pilota que va dalt de l'escala està parada a l'altura del 7, i ara és Álvaro qui ha triat ell jugar aquesta pilotada, a veure, se la deixarà caure, això és, la rodarà la pilota per a pegar-li amb l'esquerra, la seva mà. Ahí està Álvaro, Sarasol que passa la pilota com pot, Dani que es descarrega, Sarasol per a l'aire, la juga, a veure ara, la passa també, d'una manera com ha pogut, i ahí està León també, que passa aquesta pilota, que tres pilotades acabem de veure. Però al final, Dani ha aconseguit el 15, molt ben jugat Dani, s'ha descarregat amb força, vali 30. Sí, desde luego Dani a l'altura del 6 i mig carrega 3 vegades cara al palco. Ficar-la ahí és difícil perquè l'altura que té el palco, quan el jugador alça la mà per jugar la volea, pues és mínima la distància que n'hi ha. Fa 3 grans jugades Sarasol, però clar, i la planta 3 vegades, i Dani torna a carregar, on realment acaba el 15 tocant un poc la muralla, i desde luego, això és important cara al jugador, perquè quan tu la jugues 3 o 4 vegades, si no l'acabes mal. Ahí està de nou un 15, Félix que la juga la pilota de rebot, després que havia pegat el bolinxó, amb l'esquerra Sarasol, va la pilota al fons del trinquet per als rojos, Félix creuant-se, parant la pilota molt bé, ara Sarasol se va buscant la careta, perfecte, José Sarasol. Molt bé, perquè des de luego quan l'equip blau està a la banda del Lao, yo creo que lo que tienen que hacer, mientras Dani no se desplace massa, que se queda a la mitad de la cancha, lo que tienen que hacer es buscar la cara a la careta. Ve per la pilota que pega baix, per la pilota que pega dalt, perquè encara que la pilota se pare, és una jugada on ni Dani ni Álvaro fan massa mal, i a més, ficar-la dins del paquet és difícil. Entonces, jugar-la perquè hi ha un muntó de vegades sempre va ben jugar. Efectivament, ho ha demostrat ara Sarasol, que la manera de jugar-li a Álvaro és buscar-li el punt flac, ja que ha buscat que la jugui amb la dreta, per això ha buscat la part de l'escala, on Dani, encara que s'havia creuat, no ha pogut tornar la pilota. El marcador global 20 per 15, el marcador parcial en este joc igualat a 2, 30 a 30. Pues no sabem ara els marxadors quina postura estaran fent, igual estan donant de 10 ja, perquè veuen que la superioritat dels blaus de moment està manant. Jo crec que la postura d'Ixida estava a favor de la parella de l'equip roig, però conforme van jugant i veuen que la partida no està gens clara i van un xo davant, jo crec que el que el trio està fent és donant un xo de avantatge. A veure què passa en este 15, perquè ahí està Dani tallant la de corda fortíssima, Sarasol que la para, Dani fent-se avant. Molt bé, Dani, molt bé el de Benavites,
posa el marcador en Vali 30. Molt bé, Molt bé, perquè des de luego jugar-la a l'altura del 6 i medir-la lo justeta que l'ha medit i ficar-la ahí des del parquet és molt difícil. Vali 30, ho veuen vostès, per als rojos en este segon joc. Els marxadors que no paren ahí baix la corda de tallar els papers. Ahí veuen vostès el Soro, el marxador d'ací del trinquet de Pelayo, com va de banda a banda del trinquet per a que els espectadors, per a que els aficionats facin les travesses i puguen opinar qui pot ser el guanyador de la partida. De nou la té Dani en bona posició. Efectivament aconsegueix el 15, aconsegueix el joc 20-20. Desde luego, és del mirar, i t'ho dic de veres, el temple que té a l'hora de jugar-la al 6 i ficar-la i dins és que és molt difícil. I més quan jugues contra un jugador com és Jorge Sarasol, que o la medixes o en quan te peguen un dit a te passar. I desde luego fer aquests 15 que han fet hasta ara, que han fet 3 15 seguits en aquest joc, és important, sobretot cada parell, perquè és molt difícil ficar-la. Canvi de posició en el trinquet, seran els rojos que ara passaran a la banda del Dau. L'equip blau es posaran allà al fons per a rebre les pilotades que es llançarà des de la feta de Dau Álvaro. I ahí veuen vostès les graderies del trinquet de Pelayo pleníssimes. Moltes dones avui al trinquet, Vicent? Sí, és un dia d'ambient de gala, que se sol dir, quan habitualment la dona no va al trinquet, però en este tipus de partides passa a millor com en una final de futbol, no? Que va tota classe de gent, o inclús ara en falles en les corregudes de bous, pues la plaça està ompli perquè és un dia de festa, i això poden dir que és el dia de festa de la pilota. Ahí estan els jugadors blaus, Sarasol i León, que estan provant la pilota que ha triat Álvaro per a fer el Dau. Recordem que el jugador que fa el Dau pot triar la pilota ell, la pilota que té que jugar-se els 15, i efectivament, o pensem que Álvaro haurà triat una pilota més forta, que pese més, que puga escopir més quan toque el terra del trinquet i que siga més fàcil i més favorable per a ell el poder aconseguir els 15. Ahí està Álvaro fent la primera pilotada de Dau, León allà darrere esperant-la, de bot i braç. Álvaro que li ve forçada però ha pogut passar la pilota. Ara Dani, Fèlix que la para també, palmada de Dani. I se n'ha per baix de la corda Fèlix la pilota, 15 net per als rojos. Sí, vol jugar-la molt ràpida de volea i buscar la corda per ficar-la dins de la careta i se li va un poc per baix. Bueno, però la jugada no és roïn, la jugada, des de luego, si l'haurà passat per dalt, pues ja veuríem que haurà passat. Ahí està de nou Álvaro, la pilota que li ve el rebot a León, rebot molt ràpid amb l'efecte que portava del jugador esquerrà Álvaro, impossible de passar per León, 30 neta. Ahí és on jo crec que l'equip roig té un munt de 15 perquè la pilota quan va al rebot i sobretot quan la juga Álvaro va molt ràpida, cau en seguida i damunt la juga un zurdo i ahí és on pot tindre un poc de complicació León a l'hora de jugar. Volea de Dani, ajustadíssima a la corda, ara busca el fons, difícil deixar rebot per a León, difícil de tal manera que no l'ha pogut passar, doncs estem en un balnet per als rojos. Sí, és el que comentàvem, no? La pilota quan va al rebot és molt ràpida, sobretot quan la juga Álvaro i quan la juga també Dani de dalt per cavalls, i n'hi ha que tindre un col de rinyó molt ràpid i estar damunt d'ella per poder-la passar. Ahí puede comprobar la repetició. La pilota s'amorra enseguida, entonces estar damunt d'ella o pràcticament és impossible de passar-la. Estem en el viu, la volea que juga Sarasol segon, Álvaro que li entra, tallant-la de corda, ara de nou Álvaro que la té de bot i braç, busca la paret, Sarasol amb l'esquerre la juga al rebot, ahí està Álvaro, colpejant a la paret, buscant números per a que jugui la pilota a León. Ahí està ara Sarasol segon, colpeja la pilota, Dani que la para com pot, la té bona ara Sarasol segon. Álvaro aconsegueix passar-la, però com igual la jugada d'abans, la pilota bota dalt de l'escala abans del número 6, està parada i ahí va León per a jugar-la des del 6 i mig, se la deixarà caure i a veure si és capaç el jugador de Genovés d'aconseguir el 15. És difícil acabar-la d'ahir perquè ja que ficar-la en ese puesto és complicat. Ben jugada, perfecta la pilota de León, ha aconseguit el 15, molt bé León, No, pues va perfecte, vamos. És que ja t'he dit que és molt complicat ficar-la en ese perquè la distància que n'hi ha és mínima. Molt bé. Bueno, pues estem en 15 i val, després que han vist vostès la pilota tan ben llançada per León, i Álvaro de nou fent el Dau, parada de Sarasol segon, Dani que busca el fons del trinquet, a veure León, la passa de bot i braç,
Álvaro, la resposta de volea allà al final, rebot de León, Álvaro entrant-li de volea, de nou Álvaro, a veure, Sarasol se la lleva de damunt com pot, la té molt bona Álvaro, busca el fons del trinquet, rebot per a León, rebot recte, amb l'efecte que portava la pilota jugada per Álvaro. A veure, li se complica l'existència a Álvaro, que encara aconsegueix passar-la. La pilota està dalt l'escala, està parada. Sí, desde luego León ha hecho prou, la hecho cara a l'escala, però encara trenca una miqueta, i si no és perquè en este cas li agarra el tamborí, Álvaro no l'haurà passat. Pues està parada la pilota i de nou León, a veure, amb la facilitat que ha tingut abans. Ara s'ha enganyat León, ha tirat la pilota de rebot de colp. Sarasol segon parant-la. Uf, que pilota acaba de llançar Álvaro. Desde luego es impresionante en quan li pinta una miqueta i se descarrega en l'esquerra per dalt. Baixa la corda, descol·loca molt bé a Félix i la tanca cara a la muralla, on José Sarasol, que està enmig de la canxa, no li dona temps a ficar-se d'ella i passar-la. Desde luego l'ha fet perfecta. Pues eixa pilotada ha sigut la que ha marcat el final del joc. El joc que se la nota en Álvaro i Dani, 25-20. Havien guanyat el primer joc els blaus, però ara, de moment, els rojos s'han recuperat. Jo penso que ha sigut molt important la pilota que ha triat Álvaro en este joc, Sí, potser agarra una pilota més pesadeta, una pilota que quan bote faça molt de xoc, perquè a ell li condeix aquest tipus de pilota, perquè la xua molt per dalt i de dalt per cavalls, i quan bota la pilota fa molt de xoc, i això li dona molta pena a José Sarasol, perquè la té que jugar per baix, i sobretot a León també, perquè no se descarrega tant per dalt. Pues bueno, 25-20, i a veure els blaus si són capaços de fer este joc, perquè de moment els rojos van un joc per davant en el marcador. La primera pilotada que ha jugat León, ajustadíssima a la corda, 15 net per als blaus. León i Félix van entrar en esta partida com a suplents, perquè l'equip tindria que ser Sarasol segon i Sarasol primer, però recordem a tots els aficionats i als espectadors que Sarasol es va lesionar i no va poder participar en este circuit Bancaixa. Van entrar León i Félix, mira per a on assistim en la final, Nissan? Sí, desde luego, i jo crec que d'eixida molt poqueta gent apostava al millor per este trio, no per José Sarasol, sinó per Félix i per León, perquè, bueno, ficar-te dins una competició on és la més important de l'any, pues, és molt complicat, no? I, desde luego, han donat una talla impressionant, han jugat molt bé, per això estan avui en esta final. Esta gran final que estem oferint-los des del trinquet de Pelayo. De moment, els rojos manant en el marcador, però hi està la pilotada llançada per León, ara el rebot d'Álvaro, Félix creuant-se, parant la pilota, per davant la juga Álvaro, ara és Sarasol segon, pilota llarguíssima la que ha llançat Álvaro de part a part del trinquet, i ahí està León buscant també tirar-li el rebot a Álvaro. Molt bé la pilota que acaba de llançar Álvaro, i León que la tira el rebot de nou. Ara, de bot i braç, Álvaro, la palmada de Sarasol segon, Dani que la para, i Félix que s'enganya i la tira la pilota a l'escala, però ha caigut la pilota, i al final pareix que la pilota que ha tirat Dani, el de Benavites, se n'ha anat per baix la corda, el 15 per als blaus, 30 neta. Sí, l'eix molt bona, li pega un espectador dalt del cap, l'eix a meitat de la canxa, l'eix molt bona per jugar-la per dalt, vol jugar-se la cara al palco, buscar la corda, i la marrota un poquet i per això se li va per baix. Pues 30 neta per als rojos, i ahí està Miguelín, que ha fet una trajectòria en este circuit Bancaixa, jo penso que esplèndida. La veritat és que més hem sorprès de veure la gran facultat que té Miguelín per estar ferint. Poquíssimes faltes, però a més fent mal al contrari quan la ferida li té que ferir per davant, li té que ferir de colp, li té que ferir per darrere. És un feridor molt bo. La pilota que han llançat els blaus se n'ha anat fora per el corredor d'estir del trinquet, el 15 és per als rojos, 15 i 30. Sí, parlant de Miguelín, és un feridor nato, que se pot dir. Només que fa que ferir, i des de luego aquesta faena la fa molt ben feta. Quan dins d'un semifinal i final és complicat, no? Perquè quan fas una falta, després ja ficar-la dins te complica una miqueta, i des de luego ha fet una campanya molt bona. Ahí està la pilota jugada per León, Félix que la juga ara de volea, complicació per Álvaro, molt bé el de Faura, ara és León qui té que córrer per a jugar la pilota, demana la pilota a Álvaro, de bot i braç es descarrega, fortíssima la pilota d'Álvaro, com li ix la pilota juga a Álvaro. Sí, des de luego està
Està impressionant de forma, està molt bé. Jo l'he vist a lo llarg d'esta setmana 2 vegades i, des de luego, la pilota li va moltíssim, moltíssim. En quan li pinta una miqueta, no solta pilota, solta projectils. Y desde luego a l'hora de restar-la pues, la té sempre molt complicat. Ahí està la repetició, el bot i braç d'Álvaro, com anava fortíssim. Sarasol segon no té temps per posar-li la mà i León, encara que li la posa, impossible de passar aquesta pilota. A 2 en el marcador i ahí està la feta de dau de León. Fent-se arrere, Dani ha pogut jugar aquesta pilota. A veure ara León perquè es descarrega de bot i braç. Álvaro al rebot, que li passa. José María Sarasol tallant de corda. Molt bé, Dani ha passat aquesta pilota i ara Álvaro que la juga de volea. Intenta salvar a Félix i ara de nou Sarasol tornant la pilota, Álvaro jugant la de volea, volea de part a part del trinquet. León que la juga, Dani que la para de volea. Ara de nou Álvaro. Sarasol segon de palma a l'aire, l'ha passat, la té bona Dani, pilotejant-se molt en este 15. De nou León, rebot per Álvaro i ara és Félix qui la juga de volea buscant el fons del trinquet. La pilota que la jugarà de volea Sarasol segon, Dani parant-la, demana la pilota León, s'enganya León, tira la pilota a l'escala, la gent està parada. El públic aplaudeix perquè veuen que hi ha molta gana i que està pilotejant-se moltíssim. Sí, des de luego n'hi ha molta entrega, no?, per banda dels jugadors, perquè ja t'he dit que és el màxim dins de la pilota i la il·lusió que tenen, això ja ho val tot. I des de luego el que passa és que jo veig que en 25 per 20 que estan, portem mitja hora ja quasi de partida, ja veurem físicament qui pot aguantar, perquè Dani se té que multiplicar. José Sarasol juga un munt de pilotajes i això a lo llarg de la partida, bueno, pues físicament el que més aguanta a lo millor és el que més podrà tindre aquest temple a l'hora de a lo millor si fan iguals a 45 o a 50, i això serà importantíssim, l'estat físic de cada jugador. Ahí està la pilota que juga Álvaro colpejant-la, Félix se l'ha llevat de damunt com ha pogut i ara també Dani que ha intentat colpejar-la i tirar-la dalt de l'escala. Rebot per Álvaro, de banda a banda del trinquet va la pilota, León que la juga també, busca el rebot, Álvaro l'espera allí, Félix de volea, Dani que passa la pilota de palma, ara a l'aire li entra Álvaro i li se'n va per baix la corda, el 15 per als blaus, val i 30 per a ells. I ahí està Sarasol segon fent els comentaris pertinents amb els aficionats que d'alguna manera des de fora veuen la manera que hi ha que estar dins del trinquet. Val i 30 pues per als blaus quan va jugar-se esta pilotada en el marcador global per davant dels rojos 25 per 20. Miguelín està preparant-se de nou per a fer la ferida i ahí està la pilota que llança Miguelín, la colpeja a la paret, la pilota que va dins del dau, León que l'ajusta a la corda, corre la pilota per dalt l'escala i León que intenta buscar la part de l'escala perquè sap que d'aquesta manera Álvaro li vindrà la pilota a la mà dreta, una mà que no és la seva. Recordem que Álvaro és un jugador zurdo i la pilota s'ha quedat parada. En el moment que s'enganya una miqueta, pues la pilota es queda parada i ara la té Dani en bona posició per a fer el 15. Sí, però des de luego la juga dos vegades cara pa cair i no és que vagi mal jugar. I de fet és que, bueno, ara Dani l'acaba, però sempre que la juga pa cair jo crec que va ben jugat. Bueno, pues Dani ha aconseguit el 15 després que Sarasol segon no ha pogut tornar la pilota. Estem en A2. Ahí está la feta de dau de León. Álvaro que li se torna la pilota per baix, no tenia ninguna complicació aquesta pilotada, però s'ha anat per baix la pilota, el 15 per als blaus, val i 30. Sí, vol buscar, jo crec que el que vol és baixar la corda perquè José Sarasol no li ajude de voler, la ajude per baix i la marrota una miqueta i per això se li va per baix. Ara para la pilota Dani, León que li pega de botigràs, la tira dalt l'escala, està parada la pilota, està parada allà a l'altura del 7 i mig, i veuen vostès com Álvaro ja està preparant-se per a llançar aquesta pilota des d'eixa posició. Juga la pilota Álvaro, l'espera de volea Sarasol segon,
i la pilota que està parada allà al fons. Ara des del 9 i mig la tindrà que llançar Álvaro, buscarà fer la pilota llarga, tirar-la a l'altra banda del trinquet. Ahí està Álvaro, la colpeja a la paret, la palmada de Sarasol, Dani, volea, molt ben jugada, Ahí està Álvaro amb la dreta passant-la. Ara la colpeja Sarasol, difícil ara per a Álvaro, molt bé, Álvaro passa el rebot, va per dalt l'escala i ahí està León. La palmada de Sarasol, segon, bot i braç d'Álvaro, creuant-se Sarasol, segon, rebot per a Álvaro, que torna a tirar la pilota dalt de l'escala, i ahí està León fent la caiguda. La colpeja, ara demana la pilota León, a veure, es descarrega León amb força, que força, i ha passat la pilota, així el rebot era molt complicat, no ha pogut Álvaro passar-la. Ha trencat la pilota en el peu d'un espectador, el 15 per als blaus i el joc també, 25-25. Sí, jo crec que si tot és dins de lo normal, que ningú s'ofega ni fanca de fallo, la partida serà molt pesada, però per tots, i ja t'he dit, en iguals a 25 i la temperatura que tenim, que és una temperatura alta, el Chuau jo crec que ho acusarà a lo llarg de la partida. 25-25, ahí veuen vostès, reflexat, Álvaro i Dani contra León, Sarasol, segon i Fèlix. El marcador 25-25, quan va jugar-se un altre joc, on els rojos passaran a la banda del Dau, i allà al fons estaran León i Sarasol segon per a rebre les pilotades que li llançarà este jugador del poble de Faura. Álvaro, recordar, i anem a aprofitar per a dir com ha estat la classificació d'esta 10ª Lliga Professional d'Escala i Corda Circuit Bancaixa. En la classificació de la fase d'Alacant van estar Pigat segon, Pigat tercer i Sánchez, el primer classificat, després León, Sarasol segon i Fèlix, després Miguel, Tato i Surdet, i el quart classificat Feliu, Salvi i Pascualito. En la fase de València va estar el primer classificat Núñez, Bolo i Serrano, el segon Álvaro i Dani, tercer Mezquita, Solat i Pedrito, el quart Cervera, Tato i Pascualito, quint Rivera, Oñate i Muedra, i el sexts Víctor, Melchor i Pascual segon. En la segona fase varen passar com a primer classificats Álvaro i Dani, i els segons classificats León, Sarasol segon i Fèlix. Després ja va estar Mezquita, Pigat segon, Núñez i Cervera, quan es van jugar les semifinals, i per fi hem arribat a esta gran final. Esta gran final que, recordem, estem oferint-la des del trinquet de Pelayo, quan veuen vostès la pilota que ha llançat León i com ha aconseguit el 15. El 15 d'abans l'havien fet els rojos, per tant ara estem en a 1500. Sí, des de luego la fica justeta, la toca molt bé de paret, no la fica dins del parquet, però sí de la porteta que n'hi ha de l'entrada del trinquet. Molt bé. Ahí està la feta de Dau de Álvaro. Sarasol parant la pilota de volea. Dani que la juga de bot i braç. Sarasol que la para també. I ara la volea de Fèlix. La tira dalt de l'escala. Fèlix que la para de nou. Ara la volea de Álvaro. El bot i braç de León. La pilota que va ajustada a la paret. Dani parant-la molt bé. A l'esquerra i a l'aire parant-la Sarasol segon. Fent-se darrere Sarasol la juga de volea. I ara Álvaro descarregant-se. A veure si rebot. León la passa amb la dreta. De nou amb l'esquerra a l'aire, Sarasol segon. Quina facilitat, Quina meravella. Quina meravella de jugar-la i de templar-la, Molt bé. És tan difícil de passar aquesta pilota amb l'esquerra a l'aire, però quina facilitat té José María Sarasol per a jugar aquestes pilotades. S'ha trencat la pilota. La pilota ha pegat a les cames d'un espectador, 30 i 15 per als rojos. Desde luego, y ahí sí, como un proyectil, vamos, era imposible de pasar perquè la pilota és molt disparada. Molt bé. Pues 30 i 15 per als rojos. Després que veuen la repetició, la pilota que ara llança Dani, com li pega als peus d'un espectador, i la pilota ahir ha fet una trajectòria on León no ha pogut passar la pilota. 30 i 15 per als rojos. Sí, la pilota va molt forta i en quan toca algun espectador, pues clar, és molt rebotada, i si no estàs damunt d'ella és impossible de passar.
Ahí està Álvaro preparant-se per a fer el dau. La pilota que juga Sarasol segon i deixarà per el corredor. Deixarà per el corredor d'ací que hi ha el trinquer de Pelayo i el 15 és per als rojos. Vali 15. Ahí estan les lamentacions de José María Sarasol, que ha vist com la pilota li serà anat a un puesto on no deu d'anar. Jo crec que el que està pensant també és quina quantitat de faena tinc. Si puc guanyar, té que multiplicar-se, i al llarg de la partida ja veurem, és molt pesat. Ahí està Sarasol, que acaba de passar una pilota que li venia amb prou complicacions. Dani jugant-la de palma, buscant el fons del trinquet. Sarasol jugant-la de volea. I ara és de nou Sarasol, qui la colpeja. L'ha enganyat de nou a Álvaro. Se n'ha anat avant perquè pensava que podria córrer de braç, Sí, José Sarasol la pica molt de muralla perquè Dani no la pugui agarrar i bota i se va de l'escala. Álvaro se fa avant per veure si la pot xuar, només bota, però la pilota se'n va correguda per l'escala i ja no la pot passar. Pues efectivament vali 30 per als rojos, quan ahí està la ferida de Pascualín i ahí està el rebot que li arriba a León. León no ha pogut passar-lo, el 15 i el joc per a rojos, 30 per 25. Sí, Álvaro la fa alta i llarga per llevar-hi la José Sarasol. Quan toca el rebot, com va de surdo, se fica dins de la muralla i encara que té una esquerra molt bona a León, però si la pega molt a la paret és difícil passar-lo. Pues 30 per 25. Així tenim, i anem a aprofitar, perquè al nostre costat, justament, durant tota la partida, tenim amb nosaltres el president del Club de Futbol València. Tenim amb nosaltres a una persona excepcional que no sabíem que a vostè li agradava la pilota, don Pedro Cortés. A vostè li agrada la pilota valenciana. No ho sabíem, però la veritat sabíem que el futbol sí que és el seu i estarà content per l'èxit del València d'ahir. Sí, en aquest moment estic content perquè estic mirant una gran partida. Efectivament, qui creu que guanyarà? Això no ho sé i si ho sabera tampoc ho diria, però les dos se mereixen guanyar perquè estan fent una partida fenomenal. Recolzament especial per a la pilota valenciana perquè és un esport nostre i a banda del futbol hi ha que estar amb ella, no? A banda del futbol és l'esport que més m'agrada. I a més, a mi jo vaig néixer quasi així dins d'este trinquet i sóc un gran seguidor i un gran amant d'aquesta pilota valenciana. Pues moltes gràcies, don Pedro, i que disfrutem de la partida. Moltes gràcies. Ahí veuen vostès la partida que està al viu, la volea que acaba de jugar Dani i la pilota que León ha pogut passar justeteta a la corda. De nou ara León jugant-la de bot i braç, al rebot Álvaro, Fèlix que no ha pogut passar-la de volea, 15 net per als rojos. Sí, Fèlix li tira, li salva una miqueta perquè quan Álvaro la xua per dalt, la pilota quan passa a l'altura de la corda sempre remunta un poquet. I Fèlix va buscar-la però li salva una miqueta i li pega la punta dels dits. Encara que tenia que tirar-li perquè si l'havera deixat botar se fica cara a la muralla i José Sarasol a lo millor no l'havera pogut passar. De nou, León fent el dau, la colpeja la pilota per a que li vagi a la dreta a Álvaro. La pilota està parada a l'altura del 8 i ahí està Álvaro, com sempre, preparant-se, arribant els peus dels espectadors per a jugar aquesta pilota. Volea de Fèlix, el rebot per a Álvaro. Sarasol de palma a l'aire. Dani jugant-la de volea. De nou Dani, però s'havia fet arrere, li venia molt forçada la pilota al de Benavites, no ha pogut jugar-la a 15. La veritat és que anava molt forta la pilota i molt llarga. La pilota de Sarasol segon i ha sigut impossible de passar per Dani. Possiblement la tenia que haver deixat a Álvaro. Sí, el que passa és que va buscant-la i quan se dona compte la té damunt i té que tirar-la. Ara també s'enganya de nou Dani, li ha pegat la pilota a la corda. El 15 per als blaus, 30 i 15. Sí, és que ahí és difícil el xuar-la a l'altura del 5 mig pràcticament i xuar-la de volea, baixar-la i buscar la corda, en quan te coles una miqueta la fas falta. I sobretot, si tires a tembrar-la bé, però clar, a l'altura que està el que vol és descarregar-se en ella i per això fa el fallo. La feta de dau de León que va al rebot, Álvaro que juga aquest rebot, de bot i volea la passa Sarasol, volea de Álvaro, de palma Sarasol segon, i ahí està la pilota que ha llançat Dani dalt de l'escala. L'espera León, la colpeja de nou, Dani que la para de volea, Sarasol també, allí entra Álvaro.
La té bona ara Dani, a veure, amb força, però ahí està la resposta de Sarasol. Que pilota acaba de parar Sarasol. Molt bé Álvaro també jugant aquest rebot, un rebot que tenia complicacions. De nou el rebot per a Álvaro, la passa el de Faura, i ara ahí està León esperant-la dalt de l'escala. Busca el fons del trinquet, rebot per a Álvaro. Rebot que la juga llarguíssima, amb força. Álvaro aconsegueix el 15. Bueno, pues qué pilotada. Molt bé, molt bé. Molt bé, sobretot per Dani i per José Sarasol, perquè Dani se descarrega tot el que pot cara a José Sarasol, i José Sarasol com pot, i en quan té la mínima oportunitat enseguida se la juga de volea, buscant la corda i cara a la careta. Molt bé. Ahí està la pilota que ha jugat León al rebot, com l'espera Álvaro, com li pega i com la pilota li salva a Sarasol segon i se n'ha anat ahí dins de la gent i ha aconseguit posar el marcador a 2, 30-30. Sí, la juga de Carxot per donar-li força i a més li dona un colpe de muñeca per empinar-la i tirar-la dins del palquet, que és un muntó de difícil, més quan tu no la juga de rebot. Ahí li va el rebot de nou a Álvaro, l'ha passat com ha pogut. Sarasol segon, no li la salva a Dani, ara de volea, buscant la careta, però s'ha quedat parada la pilota, s'ha quedat la pilota parada ahí sobre el 6,5-7, i és Dani qui va a jugar-la. A veure el de Benavites, si és capaç de fer el 15 des d'ahí. Busca la pilota que pega a la paret, Sarasol segon l'ha parat, i ara el rebot és per a León. León que busca de nou, ara sí, ara ho ha trobat. És una manera bona de fer els 15, però en el moment que t'enganys una miqueta ja es queda parada. Però la veritat és que jugar-la hi sempre va bé perquè Álvaro li ve a la mà dreta. Sí, i a més, en cas que la pilota se pare, fer-la 15 de pacte és difícil. Entonces jo crec que quan l'equip blau està a la banda del dau, tenen que jugar-la un muntó de vegades cara a ese puesto, encara que la pilota se te quede. Pues estem en vali 30 per als blaus. Ahí està la pilota que ha llançat Álvaro. Bona va. Si arriben al per dalt, impossible de passar, Sí, perquè Félix estava desplaçat cara a la muralla, Dani se la xua cara a la careta i des de luego estaven pràcticament els tres descol·locats. Lo que passa és que se la xua la pura massa i li peguen la corda, però va anar molt bona. Pues bueno, pues el 15 al final ha sigut per als blaus i el marcador igualat 30-30. Es canvien de part i hem vist també a un dels marxadors d'ací del trinquer de Pelayo, Ramon, el Gat, un gran jugador, un legendari jugador de l'època dels anys 80, i ahir veuen també a Paco Cabanes, genovès, en la llotja d'autoritats, la gran figura indiscutible de la pilota valenciana, genovès, que ha volgut estar ací també en este gran event com és la gran final del circuit Bancaixa. La veritat és que hem vist moltíssims jugadors, moltíssimes personalitats, i això ens alegra, Vicent? Sí, perquè és el dia gran de la pilota, no? És el dia de festa, és el dia de tot jugador de pilota a banda de tots els aficionats que n'hi ha, i tots volen estar així. Inclús Enric Sarasol també està baix en el palquet, però jo més que res crec que està baix perquè apoyar al germà, no? I animar-lo i de quan donar-li algun consell. Efectivament. A veure què passa, perquè el marcador està igualat, 30-30, recordem que la pilota és a 60, cada joc es comptabilitza de 5 en 5, i el primer 15 que l'acaben de fer els rojos. Les lamentacions de León, el jugador del poble de Genovés, després que no ha pogut passar eixa pilota. Sí, vol descarregar-se molt en ella, i al descarregar-se molt en ella li tira un poquet tard i per això la falla. Ahí està la volea que ha llançat Sarasol segon, Álvaro que ara busca el rebot per a León, però per davant la juga el del Genovés, la pilota de Dani, ara el bot i braç de León, fortíssim, la pilota ha anat de les autoritats i qui la parà ha sigut Genovés. Genovés l'agarrà amb la mà amb una facilitat terrible, no ho han pogut vostès veure en les imatges, però com la... No l'ha errat, no? L'ha empomat ben empomat. Com l'ha empomat Paco. Bueno, pues no es pot tirar la pilota a dalt, 30 neta per als rojos. Bueno, el jugador va arriesgant perquè el que vol és acabar el 15 més o menys ràpid i entonces arriesga i, bueno, és la primera pilota que se tira dalt. I és prou normal que al llarg d'una partida potser se tiren 3 o 4 pilotades. I és la primera pilota que, en este cas, León li corre massa la mà i se li va dalt.
Ahí veuen vostès Sarasol segon, preparant-se a la banda del rest, i la pilota que li llança Álvaro. Volea de Sarasol segon, la pilota que li ve bona a Álvaro per a descarregar-se, la colpeja, i no ha pogut Félix passar aquesta pilotada. Pues val net ja, val net per als rojos, que estan aconseguint-lo amb molta facilitat este joc. Sí, la pilota va molt forta, toca de paret i busca molt bé la corda, se la troba pràcticament damunt Félix, li tira de palma i des de luego n'hi ha que saltar-la perquè la pilota va molt forta. Jo crec que li pega quasi dins de la muñeca i per això la falla. De nou Álvaro fent el dau, allà darrere León parant la pilota, ara José María Sarasol jugant la de volea, l'ha volguda jugar a l'aire Álvaro, la palmada de Sarasol, es descarrega Félix, difícil aquesta pilota, i com la passa León, aquesta pilota tenia moltes complicacions. Molt bé, perquè anava forta i ben suà. Demana la pilota León, que es descarrega de bot i braç. La pilota que llança Álvaro fa joc pel mig del trinquet. No ha pogut León passar la pilota. Joc net per als rojos, 35-30. Sí, i des de luego l'equip blau ara estarà pensant passen a restar, que el xoc no el tenim massa mal allí, perquè normalment en Pelayo el xoc del resto és prou bo, encara que quan se priven les galeries no és tan bo, però fer el xoc en 4 pilotades és important cara a l'equip roig. Es tenia que haver posat amb l'esquerra León, s'ha volgut posar en la dreta i la veritat és que s'ha vist trapat, ha sigut impossible de passar aquesta pilota. Pilota que ha aconseguit l'equip roig i així fan un 9-15, un nou joc, 35-30 per davant l'Ajuntament de l'Eliana. En esta gran final que estem oferint-los des del trinquet de Pelayo de la ciutat de València, l'Ajuntament de l'Eliana per davant a l'Ajuntament de Pedreguer. I ahí veuen vostès, Enric Sarasol, que estàvem comentant abans, el gran campió que tenim actualment en la pilota valenciana, com dia Vicent Alsina, ha estat present també, com no, per a donar-li suport al seu germà Sarasol II i donar-li els consells pertinents per a que puga o almenys intente guanyar la partida. Sí, encara que Enric sap molt bé el que té que fer el germà i José també sap molt bé el que té que fer, però bueno, n'hi ha que estar ahí perquè a vegades des de fora se veu millor el fallo. Pues estem en un nou joc i ahí està la feta de dau de León, que busca la careta, passa la pilota Dani, la pilota que corre anirà al cap, i ahí de nou León des del mig fa la caiguda d'escala per el mig del trinquet, la para Dani, ara rebot de col per a León, la justa perfectíssima, la resposta d'Álvaro també tremenda, com ha passat aquesta pilota Álvaro. De nou la justa a la corda i de nou Álvaro que la passa. Formidable León al llançar aquestes pilotes perfectíssimament, però hi ha que veure quin mèrit per a Álvaro de passar aquestes pilotes tan difícils. Sí, perquè des de luego el pilla molt desplaçat i León la baixa molt bé i des de luego fa dos grans passades Álvaro. Encara que ara Dani se desplaça molt, la té en la mà, però jo crec que el que vol és buscar la careta, buscar la muralla i l'escala, l'embarrota un poquet i se'n va per baix. Pues 15 net per als blaus. Ahí està León, pegant-li de bot i volea, força, rebot per a Álvaro, volea de Sarasol segon, de nou Sarasol segon, ara buscant el fos del trinquet, a l'aire Álvaro. El veig molt segur jo, Álvaro, molt segur. Sí, Álvaro en quant té un poc de duda a l'hora de que la pilota va al rebot, se fa avant i la juga a l'aire, molt bé. Ara no ha pogut passar-la, el de Faura, el 15 per als blaus, 30 neta. 30 neta per als blaus. Estava queixant-se un poquet Álvaro perquè la veritat és que no tenia massa dificultats aquesta pilota i no ha pogut passar-la. Miguelín, que sembla que ha fet falta. No, és que anava a ferir i Álvaro no estava preparat, llavors li ha dit que no valia. S'ha parat, no valia aquesta pilotada i s'ha tornat a repetir. Álvaro que la juga per davant, volea de Sarasol segon, rebot per a Álvaro, s'ha quedat un poc clavat, encara ha passat, no ha passat la pilota. Val net per als blaus. Sí, perquè en aquest cas Álvaro el que esperava és que la pilota tenia que obrir una miqueta més. Toca la paret i quan arriba el rebot la pilota li recta, entonces se pilla un poc descol·locat i per això no la passa. Ha tocat tela ara la pilota que ha fet la ferida Miguelín, ha fet la primera falta i com sempre esta primera no es comptabilitza.
sí que es comptabilitzaria la segona. Ahí està León fent el dau, golpeja la pilota, Dani allà darrere parant-la de volea, li ix bona a León, que la tira dalt de l'escala i està parada. Allà al 8, ahí està Álvaro per a llançar aquesta pilotada. Ahí està el de Faura, que talla corda. Dani jugant la de volea, fortíssima, i de nou que va a la llotja d'autoritats, i de nou Paco Genovés, que ha parat la pilota. És el parador oficial que han posat les autoritats ahir dalt la llotja per a que pare les pilotes quan vagin ahir dalt. Pues el 15 i el joc ha sigut per als blaus, i estem en iguals a 35. Pot passar de tot, Vicent? Sí, jo crec que hasta ara la partida està molt igualada. Igual fa un xoc un bando que un altre. Entonces, el pronòstic hasta ara no està clar. I jo crec que el que valdrà a l'hora de ficar-se, si arriben, no? Estan iguals a 50, 55 o 45, és l'estat físic de cada un. Pues a veure com tenen que aguantar fins al final, perquè la veritat és que la partida està igualadíssima, estan jugant-se moltíssimes pilotades i pot passar de tot. A veure quina és la resistència física i psíquica, perquè en qualsevol moment un dels dos equips pot anar-se'n a terra i aprofitar els contraris per a guanyar esta gran final des del Trinquet de Pelayo, del circuit Bancaixa. Falta la primera pilotada de Pascualín, no es comptabilitza i ahí està de nou fent la ferida. Ara sí, Álvaro que ha fet el dau, la pilota que corre per dalt l'escala, li ix la pilota a Álvaro que es descarrega de bot i braç. Molt bé, José María Sarasol ha aconseguit el primer 15 d'este joc, 15 net. Álvaro pegant-li de bot i braç, la feta de dau, la resposta de León allà darrere, demana la pilota a Álvaro, l'ajusta a la corda, de nou Álvaro, ara de volea, pega la pilota a la tela, León jugant-la de bot i braç amb força, però ahí està la resposta de Dani, i ara la té millor Dani, de bot i braç, a veure què fa el de Benavites, la colpeja molt bé a la paret, perfecte. Perfecte, Dani, perfecte, que bé ha aconseguit aquest equip. Sí, perquè la pilota la xua molt bé, la toca molt sobre la muralla, la pilota molt forta perquè José Sarasol no li l'agarre. La pilota quan va al rebot té que obrir molt, ahí podem comprovar la repetició, se la xua molt forta, la pilota va molt ràpida, arriba al rebot i León fa el fallo perquè espera que la pilota obriga més, rode més, i se li fica damunt de les cames i per això no la pot passar. Ahí està de nou Dani, buscant el fons del trinquet, León, que ara la juga de rebot, Dani de volea, Sarasol segon de volea també, Álvaro de volea, de banda a banda del trinquet, pilotejant-se tots, ara amb l'esquerra la té que jugar Sarasol segon, pilota que llança el rebot, i ara és Fèlix, que s'ha creuat per ahir, encara ha passat la pilota als rojos, Dani de volea, rebot de colp per a León, hi ha que veure León, que igual la juga amb l'esquerra que amb la dreta, Sí, i a més, quan la juga amb l'esquerra per dalt és impressionant la força que li dona, molt. Mala perfecta de José María Sarasol, la pilota jugada per Dani, que ha pegat a l'escala, la gent està parada la pilota, i el set, i els aplaudiments dels espectadors, perquè veuen l'esforç que estan fent tant uns com els altres jugadors per oferir un bon espectacle. I a més la gran partida que està fent Dani, perquè jugar una parella contra un trio i en aquest trinquet tan gran té que multiplicar-se i des de luego està en tots els puestos, molt bé. Perfecte la pilota que ha jugat León, com ha aconseguit el 15 i com posa el marcador en 30 i 15 per a ell, donant ànims als seus companys. Mira, ahir León no para de parlar. Sí, no, a més té temple, té garra de campió, perquè ara podem comprovar la repetició, com se la juga molt forta, la baixa molt buscant la corda perquè Dani no la puga jugar a la volea, i com va la pilota molt ràpida, pues encara que Dani no la té bona i l'haverà passat, però si l'haverà passat l'haverà plantat i José Sarasol torna a carregar. Pues estem en 30 i 15 per a l'equip blau, en el marcador global igualat a 35, i ha canviat la pilota Álvaro, sap que la partida li se pot complicar, ha canviat la pilota, ha pensat ell que en aquesta pilota que estava jugant no estava afavorint-li massa,
i l'ha passat com sempre als jugadors, als seus contraris, per a que la colpegen, per a que la tasten i que vegin quines són les facultats d'esta nova pilota que ha triat Álvaro. Continua la partida, Pascualín que fa la ferida i ahí està Álvaro pegant-li de bot i braç, volea de Sarasol segon, volea de Dani, de nou Sarasol segon, Dani des de l'1, rebot per a León, li ha eixit molt alta la pilota a León, no ha pogut jugar-la a 2. Sí, la pilota va xuar de volea per Dani molt forta i jo crec que León en este cas lo que espera és que quan vaig al rebot, puesto que Dani la xua per dalt, que l'isca per lo menos, no que li remonte, sinó que l'isca a la mateixa altura, li remonta una miqueta i entonces és quan el pia descol·locat, per això fa el fallo. Ahí està el rebot que li va a León, que no ha pogut passar-lo, i vali 30 per als rojos. Ara s'ha posicionat malament León, no ha pogut passar el rebot de la pilotada que li havia llançat Álvaro, i ahí està, vali 30 per als rojos. Sí, li ha obrit molt la pilota i no espera que li obliga tant i se li fica dins de la panxa i per això no la pot passar. Bot i braç de León, palmada de Dani buscant el fos del trinquet. Bot i braç de León. Ahí la pilota que ha trencat en l'escala. Álvaro que la juga de palma i la pilota està parada des del 6 i mig. La tindrà que jugar León. A veure, abans ha demostrat gran facilitat este jugador, este jove jugador del poble de Genovés per a fer el 15. A veure què passa. Ahí està la pilota que juga León, ajustadíssima a la corda, però la resposta de Dani ha sigut molt bona, passant la pilota. Ara la volea de Dani. No ha pogut. Amb aquest rebot León, el joc se l'anoten els rojos, 40 per 35. Desde luego molt bé per Dani perquè la xua dos vegades molt ben xua i sobretot ara en l'última pilota que fa 15 se la xua cara a la careta, encara que no ha arribat a tocar la careta, però per desplaçar sobretot a José Sarasol i que ell no la pugui xuar, on León, si no se fica damunt d'ell, no la pot passar. Molt bé. Hem vist en la gran afició que hi ha avui així el trinquet de Pelayo, allà al fons, en la part del rest, en les graderies, una pancarta que la deguem d'anomenar. És una pancarta del Club Nou Trinquet de Castalla. Molta gent jove que ha vingut de la comarca de l'Alcoià per estar així present en esta partida i han posat una pancarta al club. Salutacions. Sí, salutacions, pues. Salutacions al Club Nou Trinquet de Castalla. Ahí veuen vostès la pancarta, gent que ha volgut estar així, molta gent jove, veuen vostès, grans aficionats i salutacions, com no, per la gent de Castalla. La partida, pues, en 40 per 35, l'equip roig, l'equip d'Álvaro i Dani, l'equip que representen a l'Ajuntament de la Diana, un joc per davant, quan passen ells al rest, i a veure què passa. Miguelín està preparant-se i veuen vostès també a El Gat, el marxador del trinquet de Pelayo, que encara està tallant paperets per ahí mig del trinquet. No ha passat la pilota que ha jugat Dani, 15 net per als blaus. Es queixa Álvaro de que possiblement no estava preparat per a jugar el 15 perquè el marxador estava encara tallant els paperets, el que estàvem comentant, però el 15 es comptabilitza, 15 net per als blaus. Ara Dani para la pilota, es fa rere Sarasol segon jugant-la de volea, de bot i braç. Álvaro que llança la pilota dalt, l'escala li xirà bona a León, a l'altura de l'1 i mig, la colpeja León, molt bé, perfecte ara León. Molt, perquè damunt que la pica molt de paret i la baixa molt bé, la pilota va fortíssima i encara que Dani està en el puesto, però va tan forta que és impossible de passar. Molt bé. No estan disposats de ninguna manera l'equip blau. Ahí veuen vostès la pilota, que ben jugada per León, com l'ajusta a la corda, com colpeja la pilota i a la careta, com Dani no ha pogut passar-la. I dia jo que no estan disposats de ninguna manera l'equip blau de que els rojos puguen anar-se'n molt per davant del marcador. La veritat és que el marcador ha estat molt igualat des d'un principi i encara que els rojos van un joc per davant, en este joc els blaus tenen 30 neta i estan disposats, com dia jo, a que no puguen fer-lo. Encara que sí que han fet este 15 els rojos, 15 i 30, quan Sarasol no ha pogut passar la pilota que havia llançat Dani. Sí,
Sí, ahí podem comprovar com el quidra Enric Sarasol i estaria dient al millor que a l'hora de xugar-la que se la xugue cara, que no se descarregue tant i al millor que se la xugue cara a la careta, puesto que així el pia al contrari desplaçat, tant a Dani com a Álvaro. Rebot que no ha pogut passar a León després que la pilota havia agarrat el tamborí i se n'ha anat cap amunt. I el 15 de nou per als rojos, de 30 neta que tenien els blaus, estem a 2, 30-30. Sí, és una pilota difícil perquè agarra, remonta en el tamborí, toca en la locheta del parquet y desde luego la pilota acabó enseguida y pasarla es difícil. Pues estem a 2 en el marcador en este joc, quan veuen la volea que acaba de llançar Álvaro. Sarasol ara s'ha deixat aquesta volea, no tenia ninguna complicació. Y el que son las cosas, de 30 neta que tenían els blaus, ahora tienen vali 30 rojos. Sí, lo que pasa es que, bueno, Álvaro se la xua cara al mig trinquet un poquet buscant l'escala. Sarasol se té que desplaçar, la pilota va molt ràpida i quan va tirar-li se la troba damunt i per això fa el fallo. I a més, jo el que veig és que José Sarasol porta una bona palissa i encara li queda molta partida i ja veurem si pot aguantar. Pues ahí està Sarasol parant la pilota, la té bona Álvaro, a veure què li fa el de Faura, busca l'escala, ha jugat la pilota a León, la pilota està parada a l'altura del 7, a veure si és capaç Álvaro de fer el 15, perquè té un vali 30 al seu favor i seria un 15 molt important, seria 2 jocs per davant. I és que Álvaro, desde luego, quan la té a l'altura del 8 i mig i la xua per dalt, és impressionant lo que domina aquest tipus de pilota. Bé se la xua cara al parquet tocant la muralla, bé la baixa i busca la corda, o bé la creua cara a l'escala. I allí domina molt, Pues mira, se n'anà per baix de corda, la pilota que ha llançat Álvaro, no ha aprofitat gens bé el de Faura, i el marcador que és igual, a 30 i les queixes, ahí veuen vostès les queixes d'Álvaro, que possiblement està dient-li a Dani que la tenia que haver jugat ell, o... Sí, exacte, lo que tu dius. Està assenyalant a Dani com el dir, tens que xugar-te-la tu, perquè ell és una posició que no la té massa còmoda a l'hora de xugar-la, i a vegades se li complica un poquet aquest tipus de xugar, i per això està assenyalant a Dani perquè el que vol és que se la xugue ell. Pues a veure si en una altra ocasió és Dani qui la juga amb la dreta i tornen a parlar-se els dos. La veritat és que estan molt compenetrats Dani i Álvaro, perquè són moltes partides les que juguen junts, són de la mateixa comarca, es van fer en la mateixa època, són joves, de veritat és que es coneixen molt bé els dos jugadors. Sí, a més, personalment són amics i es començant en l'escola federativa els dos al mateix temps, entonces se coneixen molt i ho tenen molt clar. Està parada la pilota, encara que Álvaro l'ha jugat, perquè no sabia que havia dit el jutge federatiu. Està parada i la pilota està al 7, en la mateixa posició que abans. Pues Álvaro està provant a veure si és ell. No, va jugar-la ell. Sí. La juga Álvaro, busca la pilota llarga, Sarasol que la torna, rebot per a León, va la pilota pegada a la paret, Álvaro que la juga de bot i braç, la passa per dalt l'escala, León, que no pot passar aquesta pilota de bot i braç, ha decaigut un poc molt León, Sí, jo crec que a millor és cansament també, encara és jove, però aguantar aquesta pressió i aquestes pilotades que llancen tant Dani com Álvaro, a lo llarg de la partida se fa pesat, no? I ell no vol baixar el ritme. Pues ahí veuen vostès el marcador, 45-35, Álvaro i Dani manant 2 jocs per davant en esta partida, en esta gran final. I estem comentant això, que León possiblement ha notat ja un poc la pressió física i la veritat és que ha decaigut. Hem vist en els últims 15 que ha fet uns fallos que ho han aprofitat molt bé els rojos, Vicent? Sí, perquè l'equip roig sempre carreguen, tant Dani com Álvaro la tenen que tindre molt pesada i si no a la miqueta ja carreguen contra els contraris, no? Entonces, Álvaro, León en este cas no pot baixar el ritme perquè quan baixa una miqueta li la planta. Se té que descarregar sempre en ella i clar, descarregar-se sempre sobre la pilota, quan portem sobre una hora de partida, pues se fa pesar. La veritat és que León ha vist que la situació la té complicada i d'aquesta manera Álvaro, que ara ha passat a la banda del Dau, va aprofitar-ho i sap que des d'aquesta posició la té bona. Si li pega amb la seva esquerra amb aquesta força, aquesta col·locació,
i pot aconseguir els 15. Ha canviat la pilota Álvaro i a veure què passa en este joc. Sembla que és una pilota nova, la que ha triat Álvaro. Sap que té 2 jocs per davant i seria importantíssim per a ell fer este joc. Ahí està la volea de Dani, José María Sarasol parant-la, rebot de colp per a Álvaro, la tira per baix la corda, 15 net per als blaus. Sí, pot ser que agarri una pilota nova, puesto que estan 45-35, i si feren este xoc, són 3 xocs davant i se planten en 50 i des de luego, cara al contrari, te merma molt les facultats, no? I per això vol jugar-se-la en este xoc. Ahí està la feta de Dau de Álvaro, rebot per a León, la para Dani, volea de José María Sarasol, bot i braç de Dani, difícil ese rebot perquè la pilota és nova, la pilota ja no planta de la manera, sinó que escupix i agarra l'efecte molt més ràpid i ha sigut impossible de passar. Sí, exacte, i a més en la velocitat que va, entonces a no ser que estigués damunt d'ella no se pot passar. Ahí està la feta de Dau de Álvaro, rebot per a León, per davant la juga el del genovès i ara fent-se valent, ha volgut forçar tant la màquina León que li s'ha anat per terra. La veritat és que és un moment complicat per a ells, que saben que tenen que forçar al màxim, però d'aquesta manera també es fallen aquestes pilotades. Sí, és el que comentàvem abans, no? Vol descarregar-se molt en ella i és tant la força que li pot donar que la marrota en els dits i se li va per baix. I a vegades quan tu no està massa fi o no està massa bé, pues potser és important anar passant-la i a veure què passa. Pues estem ja en vali 15 per als rojos i la veritat és que este 15 és molt important per a ells perquè posarien el marcador ja en 50-35, se n'anirien 3 jocs per davant. Fàcil ho tenen ells i a veure què passa. Ahí està la volea de Dani, volea de Sarasol segon, Álvaro que es descarrega, volea de Sarasol segon, lix la pilota bona Álvaro, busca el fons del trinquet, rebot per a León, la passa al del genovès i ara de nou rebot per a ell. La colpeja, li ve Álvaro per davant i li se n'ha anat fora al corredor. La pilota Álvaro, el marcador que es posa en vali 30, encara avantatge, encara oportunitat de joc per als rojos. Sí, vol alçar-la perquè la té pesada, vol alçar-la per fer blaus i tirar-la darrere i se li va per el corredor. Ahí està de nou Álvaro, colpejant la pilota, León que la passa, difícil la té ara León, molt ben jugada la pilota per Dani, que aconsegueix el 15 i aconsegueix el joc, i el que pronosticàvem 50-35, moment delicat per als blaus. Sí, jo crec que sí, perquè en aquest tipus de partida i en 50-35 remuntar és difícil, i més contra 2 jugadors on tenen una madera de campió impressionant, tant Álvaro com Dani, i aquesta remuntada de xoc jo ho veig complicat, encara que hasta que no s'acabe així l'aventura, sempre hi ha una aventura, no? En la pilota diuen que hasta que no se fa l'últim 15 no sap mai el que té que passar. Pues 50-35 i ara passarà León a la banda del Dau. Al màxim tindrà que entrar en este joc els blaus perquè si no la partida la tenen prou complicada. Sí, jo crec que León a l'hora de fer el Dau se la té que jugar molt cara a la caleta o picar-la molt de paret i José Sarasol té que tornar a multiplicar-se, a jugar-la un muntó de vegades i sobretot a veure si se recupera una miqueta i perquè fins ara la pilota la passa però no li imprimís la força necessària per fer 15. Ahí està pues, el primer 15 d'este joc, quan la pilota s'ha fet 15, després que ha tocat a la tela, ha pegat a la gent que està ahí baix, sentada a la llotja, el primer 15 per als rojos. Sí, és un 15 que quan la juga Dani pareix que se'n va a dalt del palquet, toca la tela, entonces la pilota ja no corre, cau en seguida i en vez d'obrir se fica dins del palquet. Un 15 de sort. De sort, efectivament. I ara León, que ha volgut buscar, com dia Vicent Alsina, volia buscar-li la dreta a Álvaro, però s'ha enganyat i la pilota està parada dalt de l'escala. Moment delicat i ara sí que és Dani qui va jugar aquesta pilota. A veure el de Benavites que li fa. La talla de corda, Fèlix que la para. Álvaro a l'aire de palmada allà darrere l'ha passat. Per davant. Difícil aquesta pilota. Dani l'ha passat i ara rebot per a Álvaro. De volea a Fèlix.
Álvaro que passa la pilota, Sarasol segon, la juga, Álvaro que la passa de bot i volea, difícil aquesta pilota de passar, i ara és León, la passa justeteta, es descarrega Dani, ara Sarasol molt bé ajustant-la a la paret, però allí està Álvaro, tornant-ho tot, a veure ara, també la passa el de Faura, León que es descarrega de bot i braç, i allí està la volea d'Álvaro, Félix que la para, Dani li imprimís una força ja especial i fortíssima, la pilota de Dani aconseguís 30 metres. Sí, n'hi ha que veure la palissa que porta Dani i la pilota en què li va, perquè José Sarasol, jo te dic, jo el veig molt ofegat, la passa perquè té moltes facultats, tècnicament és impressionant, però no li imprimís la força per fer la 15, i per això fins ara el marcador està en 50-35. Efectivament, perquè les pilotes que llancen els blaus, els rojos van parant-la, no hi ha manera d'aconseguir el 15, i quan tenen l'oportunitat sí que li imprimeixen la força necessària per a fer-lo. Pues estem en 30 neta, en una situació molt delicada per als blaus, perquè si guanyaren el joc ja es posarien a un joc només de guanyar. Ahí està la pilota que juga Álvaro, ara sí que anava molt ben jugada la pilota de León, no ha pogut Álvaro passar aquesta pilota, 15 i 30. Sí, va ben jugar i sobretot és que va amb força, per això no se fa el fallo. Vull dir que quan la juguen és important passar-la, però si no li imprimeixen la suficient força per fer la 15, el contrari, encara que la passes, sempre la té bona per passar-la també. Ahí està la pilota que ha passat Dani, va per dalt l'escala, l'espera dins del dau León. Ara busca la pilota templar-la per la muralla, Sarasol segon de volea, demana Álvaro la pilota, Sarasol que la para i es torna a enganyar, José María Sarasol es torna a enganyar, la tira a la gent, està parada, i Dani preparant-se per a llançar-la. També agarra un moment de descans. Són moltes les pilotades que porten jugades tots estos jugadors que han arribat a esta gran final. Ben jugada la pilota de Dani, la resposta de Sarasol perfecta, volea de Sarasol, palmada de Dani, Félix que es descarrega, a veure Álvaro, que pilota acaba de passar Álvaro, dificilíssima, demana la pilota a Álvaro, la torna a passar, i ara León, que es descarrega, està parada la pilota allà a l'altura del 8. Que dos pilotades ha passat Álvaro. Sí, desde luego perquè Félix se la xua molt, la xua molt forta i toca de paret, la pilota va molt ràpida i des de luego Álvaro fa dos passes impressionants, i sobretot a esta altura de partida, que la pilota ja te va pesant. Més sencers estan Álvaro i Dani. Sí, sí. I la veritat és que també d'alguna manera els blaus tenen que arriscar de tal manera que poden provocar el fallo. I li tenen que donar tota la força, tot el que tenen ja, perquè saben que la partida la tenen molt complicada i els rojos estan jugant amb un temple magnífic. Ahí està Dani, corre León, ha pogut passar aquesta pilota, perfecte León, quines cames ha demostrat, quins reflexes més grans és de León per a passar aquesta pilota. Sí, tenen que apoyar-lo a José Sarasol perquè si no, no poden fer cada xoc. Me referís a apoyar-lo sobretot León, té que treure forces d'on siga, i Félix a lo millor agarrar un poquet més de responsabilitat, puesto que José Sarasol jo el veig molt ofegat. I n'hi ha que aguantar aquest tiró perquè si no, bueno, se planten en 55 i quan passen a fer el dau en 55 per 35, Álvaro se descarregarà molt cara pa cal resto i entonces que ho tenen molt mal. Mentre que si fan este xoc, bueno, pues ja veurem què passa. A veure si es resperen una miqueta i es poden recuperar. Estem en A2 i ahí està León. Sembla que... No sabem si ha sigut falta, la qüestió és que es torna a repetir el 15, Miguelín que fa la ferida. Estem en A2 i ahí de nou León que fa el dau per al mig del trinquet, Sarasol segon, la resposta de Dani, difícil ara, equivocada, acaba de passar amb l'esquerre, Sarasol segon, a veure Dani allà darrere, la passa com pot, la palmada de Sarasol, la volea de Dani, Sarasol molt ben jugant-la ajustada a la muralla, però impossible de fer-li un 15 als rojos. A veure ara León,
Álvaro, que es descarrega de bot i braç, se la sol que la passa com pot i està parada la pilota. Estan defensant-se, esclar, estan defensant-se i els rojos estan defensant-se. Els rojos, desde luego, perquè arriba un moment que te pilla descol·locat, Álvaro el pilla un poc davant, Dani Arrere, pareix que li salve i encara juga a l'altura del 8 i mig, i desde luego és impressionant la palissa que porten els dos equips. Moltíssimes pilotades, una partida que ha estat igualadíssima al principi, però ara, de moment, estan ganant els rojos, i més encara quan Dani acaba d'aconseguir este 15, que és un 15 molt important per a ell, perquè està en vali 30. Si feren un 15 més els rojos, posarien el marcador en 55 per 35 i això podria ser definitiu, no, Vicent? Jo crec que sí, perquè passen a Ferdau i després a l'hora de restar-la, quan Álvaro li pega la primera pilota, pues se fa molt pesat, no? I jo crec que seria quasi acabar la partida, pràcticament. Pues a veure què passa en este 15. Ahí està León. Rebot per a Álvaro. No ha pogut. La pilota li s'ha anat damunt de la panxa. Impossible de passar aquesta pilota per al jugador de Faura. I el marcador de 9-2, 30-30. Ahí veuen vostès la repetició, la feta de dau de León, com li ha pegat, ha tirat la pilota al rebot, la pilota ha agarrat l'efecte quan ha pegat allà a la paret, li s'ha tancat i s'ha anat tota damunt a la panxa Álvaro i no ha pogut passar-la. Perfecte en el viu, la pilota que ha jugat Fèlix, de bot i braç, el jugador de Dénia, com ha posat ara i ha capgirat el marcador. Ara és vali 30 per als blaus. Sí, impressionant la pilota que juga Fèlix, perquè la juga damunt de la corda i baixar-la i jugar-la cara a la careta. Jo crec que la marrota un poquet, però és perfecta i des de luego no se pot passar. Pues vali 30 per als blaus, i ahí està León fent el dau, un dau llarg, i Álvaro, que acaba d'errar aquesta pilota, diu que no l'ha vista bé, no l'ha vista bé la pilota que anava llançada per León, i al final han sigut els blaus que han fet el joc. Més partida veurem, 40 per 50, dos jocs encara d'avantatge per als rojos. Els aplaudiments dels espectadors quan els jugadors estan canviant-se de part hacia el trinquet de Pelayo, perquè la veritat és que estan molt satisfets per la partida que estan veient. Un trinquet de Pelayo que, com comentàvem, 2 hores abans d'obrir-se les taquilles ja estan esgotades, ja s'han quedat moltíssima, estan calculant que més de 300 persones s'han quedat fora al carrer, que no han pogut entrar, però que estem convençuts que almenys poden disfrutar-la per la televisió. Ahí veuen vostès com està tota la gent aglomerada, pegada, conforme poden, han tingut que estar així per a veure esta gran final. I a més és molt bonic veure el trinquet així, no? Inclús n'hi ha gent que està en un corredor, bueno, en un corredor dalt de la valla, d'on habitualment la gent allí no se fica, però clar, és tant la demanda d'aficionats que volien entrar que jo crec que Arturo ha donat pas que se fiquin allí 30-40 persones més perquè ningú se quede fora, però podem assegurar que n'hi ha gent que s'ha quedat en el. Pues estem en el joc on els rojos estan fent el dau, rebot de León, que la tira dalt de l'escala, i ahí està Álvaro descarregant-se, perfecta la pilota d'Álvaro, i quina pilotada quina pilotada acaba de jugar León. Es queixa un poc Álvaro perquè pensa que l'ha jugat al segon bot. Sí, alcen la mà tant Álvaro com Dani, la reclamen perquè pensen que la juga potser al segon bot. Ara potser ho podem comprovar. Anem a veure, no s'ha vist. No s'aprecia, però per la trajectòria que porta la pilota jo te diria que és bona. Al fi i al cap és bona perquè el jutge federatiu, que està més a prop que nosaltres i que és qui mana del reglament, ha dit que la pilota és bona i la pilota és bona. No, i a més jo apostaria inclús en el sentit que si l'haguera jugat León de mal, ell ho haguera dit. Exacte, és la cavallerositat que existeix en el joc de la pilota, perquè si un jugador pensa que és mal la pilota que ha jugat, la dona com a mala. El marcador en 30 neta per als rojos. 30 neta per als rojos quan Pasqualín està preparant-se per a fer la ferida. I ahí està Álvaro pegant-li de bot i braç
José María Sarasol, volea de Álvaro, passa, no ha passat la pilota de Álvaro, estava esperant la Félix, però no ha passat la pilota de Álvaro, 15 i 30. Sí, jo crec que a aquestes altures de la partida l'equip blau el que té que fer al millor quan passa a restar és jugar-se-la molt cara a l'escala, buscar sobretot una illa d'escala, desplaçar a Dani que no entra en xoc i desplaçar molt bé a Álvaro perquè no se descarregui. A veure León allà darrere jugant la de Botibràs, Dani de volea, Sarasol també de volea, Álvaro que la torna, la pilota a l'aire, ja portem com 7 o 8 pilotades jugant-se a l'aire, que la pilota no toca terra, i en el moment que toca terra s'ha aconseguit el 15. Sí, n'hi ha que desplaçar. Al jugador, al contrari, n'hi ha que desplaçar-lo sempre. Si tu la xues 2 vegades cara al palco i el jugador te l'agarra volea, tens que desplaçar-lo. I això és el que ha fet en aquest cas José Sarasol. El desplaça molt bé cara a la careta, Dani se té que desplaçar, no la té còmoda i per això fa el fallo. Ahí està la repetició, la pilota de Sarasol, intenta jugar-la de bot i pronte Dani, però no ha pogut passar-la, i el marcador que s'iguala a 2, 30 a 30. Álvaro fent el dau, José María Sarasol que la para de volea, ara de Palma, no ha pogut passar-la Sarasol, vali 30 per als rojos. Molta la responsabilitat de Sarasol, molt el pes que ha tingut que aguantar durant la partida, i pues, efectivament ara ja després de tantes pilotades això té que vindre, els fallos tenen que vindre ja, perquè l'esgotament físic té que aparèixer. Sí, bé per cansament, perquè la pilota a vegades ja tu ja no li tires a gust perquè la pilota te guanya, no? I per això fas el fall. A veure el rebot que li arriba a León, la passa amb la dreta, Dani de volea, Sarasol també. Va cair, n'hi ha que buscar. Com l'ha jugat aquesta pilota a l'aire Álvaro. A veure ara Álvaro, a veure 15 per als blaus, 15 per als blaus, Álvaro que es queixa perquè la pilota li ha pegat a un espectador, i León que dona ànims als seus companys, que es diu, això no està perdut i anem a per totes. A 2 en este joc, marcador global 50 per 40, 2 jocs per davant els rojos. S'ha parat un moment la partida i ahí veuen la repetició, el moment que la pilota va al rebot i l'home bo i el jutge federatiu li ha pegat a les cames. Sí, está ahí el marchador, es que es el puesto que tienen que estar, no pueden estar en otro puesto. Está el marchador, está el feridor y está el xuche. La pilota com va de surdo, quan toca la paret, a obrir, i com se'n va cara al dau, cara a l'escala, pues per això la pilota a l'obrir li pega al xuche federatiu. S'ha queixat Álvaro de que aquesta pilota al millor l'havia pogut passar. I ara ahí està, en terra, León lamentant-se al no poder passar aquesta pilota que li ha anat al rebot. I Álvaro dialogant amb el marxador, amb el Soro, de la pilota d'abans, dient que la podia jugar, però la veritat és que aquestes posicions de l'home bo i del marxador és allà on estan sempre, perquè no hi ha un altre lloc on poden estar. Sí, no, i a vegades quan la pilota va per cair te fiques dins del palquet, no obres cara fora. Lo que pasa es que com n'hi ha tanta gent dins d'aquest palquet no se poden ficar, entonces fan la eixida al revés. Ahí està la pilota que té Álvaro, es descarrega amb força, no ha pogut, anava molt forta i molt ben col·locada, ajustada a la muralla. Aconsegueixen el joc els rojos i aconsegueixen posar el marcador en 55 per 40, 3 jocs per davant. Hi ha un joc ja només de guanyar el trofeu del circuit Bancaixa. Pues hi ha un moment ja delicadíssim per als blaus. Tu comentaves que el joc del blau ho tindrien fàcil, els rojos ho van demostrar. Sí, perquè, bueno, jo sé que Álvaro és un jugador fort, un jugador amb molta casta, un jugador que aguanta molt bé la pressió i un jugador que normalment a aquestes altures de la partida no sol defraudar. Té un braç, com si diguem, de ferro, i quan passa ja Ferdau és caronar i se descarrega quasi sempre. I entonces, quan tu no se descarrega sempre, el contrari el que pot fer és passar-la i a veure què passa. Pues ahí estan ja preparant-se per al que pot ser l'últim joc d'esta partida si els blaus no l'aconsegueixen. Moment delicat per a ells, per a l'equip de l'Ajuntament de Pedreguer, León, Sarasol, Segon i Fèlix, que tindran que tirar al màxim per a que no siguin els rojos qui l'aconseguisquen i qui s'alcen amb el trofeu. La ferida de Miguelín i ahí està León.
li pega León, és falta. És falta, la pilota que ha ferit Miguelín no es comptabilitza perquè és la primera. Torna a ferir Miguelín, sí que es comptabilitzaria la segona. Juga León, colpejant-la a la paret, Dani que va tirar per baix la corda, 15 net per als blaus. Sí, va tocar de muralla, però la té molt bona. El que vol jugar se l'escala a la careta, el que passa és que la marrota en els dits i se n'en va per baix. Pues a veure què passa si són capaços de guanyar el joc els blaus i veuríem més partida. Ahí està León, fent-se arrere Dani, la passa de volea. Molt bé la pilota de Sarasol, perfecte, José María Sarasol, perfecte. Que bé ha jugat esa pilota a la careta, eh? Sí, desde luego veu a Dani que està en el mig de la canxa, la creua molt bé cara a la careta i desde luego és impressionant perquè encara que estigui damunt d'ella no se pot passar. Bueno, pues estem en un 30 neta. Estem en un 30 neta i ahí està de nou la ferida de Miguelín. León encara li pega de bot i braç. Dani que la juga de volea. León buscant la pilota llarga. Dani de volea de nou. Difícil ara per a León. Efectivament. Era molt difícil de passar aquesta pilota perquè anava per l'escala. Li venia forçada. Sí, Dani està fet a lo millor lo que tenia que haver fet l'equip blau quan passa a restar. Per llevar-li la José Sarasol, se la juga cara a l'escala o cara a la careta i encara que León la passi, a lo millor el que fa és que la torna a plantar. De fet, quan la pilota va molt ràpida, pues León no la passa. I això a lo millor és el que tenia que haver fet l'equip blau a l'hora de quan passa a restar. És Álvaro qui ha jugat aquesta pilota de volea. A veure fent-se arrere. Encara aconsegueix passar-la. Fèlix l'ha jugat i que bé la torna Dani. Ara més difícil per a Álvaro, que reclamava que la pilota estava parada, però no. És 15 per als blaus, val i 15. Di Álvaro si la pilota podia estar parada, però la veritat és que la pilota ha fet joc ràpid i s'ha trencat en seguida i ha sigut el 15 per als blaus. Val i 15. Pues a veure si fan un 15 més i fan el joc els blaus. Posarien el marcador en 45 per 55 i ho tindrien també un poquet complicat perquè després al passar Álvaro al dau pense que anirà per totes, eh? Sí, pràcticament jo crec que passaria el mateix que en el xoc anterior. Si la forma de jugar de l'equip blau no canvia, jo crec que entonces passaria igual que en el xoc anterior. Álvaro passaria a fer dau, soltaria Canonaes, l'equip blau la passaria i Dani tornaria a carregar. Ara, tot depèn a lo millor si l'equip blau canvia un poc la jugada i a veure què passa. Ahí està Dani, forçant a León. I el que comentava Vicent Alsina, ho han vist vostès, com Dani no s'encara per enmig del trinquet, sinó que intenta jugar sempre la pilota per l'escala perquè el que li vinga molt forçada als contraris. Sí, perquè a més a aquestes altures de la partida, ficar els dits d'aquesta palqueta on la distància és mínima ja te costa molt perquè és difícil, no estàs molt agotat. I jugar la cara per cair jo crec que sempre val. Pues 30 i bala. Ahí està León, la volea de Dani, que torna a tirar-la de nou, dalt de l'escala. León fent la caiguda, Dani polpejant-la amb força. Així la pilota. No ha pogut jugar-la León i estem en a 2. De val i 15 que tenien els blaus. El marcador s'ha igualat en este joc. Estem 30-30. I a veure què passa, perquè la veritat és que vegem un Dani molt intel·ligent, està jugant les pilotes on pertoca. Com ha colpejat la pilota a la muralla i León no ha pogut passar aquest rebot, i ho veuen vostès. Sí, bueno, a banda que no la passa és que la pilota quan va al rebot a obrir li toca un espectador i quan toca un espectador del parquet ja és 15 del contrari. La pilota que li arriba a Álvaro, la juga de bot i braç. Dani de volea. Sarasol segon també. Dani de nou, buscant l'escala. Sarasol que la colpeja molt bé, va al rebot que s'amorra, però que el passa Álvaro. Ara la palmada de Dani, la volea de Sarasol segon, volea de Álvaro, volea llarga. Sarasol fent-se arrere, la passa com ha pogut. La té bona Dani, que es descarrega. Fortíssima. Ja que veure que deu aprofitat el de Benavites per a fer el 15 i fer val i 30 i l'altre. Sí, i a més és impressionant la força que la juga i com la baixa perquè José Sarasol no li l'agarra de volea i inclús la toca també de paret, o sigui, la fa perfecta. Ahí està José María Sarasol, que encara que li ha posat la mà, encara que ha estat valent posant-li la mà, s'ha fet un poc de mal quan ha caigut en terra, no ha pogut passar la pilota i el marcador ara sí que ja
molt complicat per als blaus. Vali 30 i l'altre a un 15 només, els rojos d'aconseguir guanyar la partida i alçar-se amb el triomf d'esta 10ª Lliga Professional d'Escala i Corda Circuit Bancaixa. A veure què passa, podem veure l'últim 15. Ahí està Miguelín, concentrant-se, preparant-se per al que pot ser l'última pilotada, l'última jugada d'esta partida. A veure què passa. León, fa el dau León, Álvaro que li entra, i tant ha volgut fer Álvaro, tant ha volgut fer que l'ha tirat per baix la corda. Sí, se fa avant perquè si la deixara botar-se aniria a l'altura del primer escaló, entonces ho tindria mal. Se fa avant i el que fa és que se descarrega ni a tot el que pot, però la marrota en els dits i se li va per baix. Ha volgut acabar tan ràpidament i imprimir tanta força que la pilota se n'ha anat per terra i a 2. El marcador igualat de nou. Ahí està León, fa el dau pel mig del trinquet, Dani que la passa justa, Álvaro que ara li pega de palma a l'aire, Sarasol, ahí està la volea de Sarasol, segon, Dani que torna de nou a colpejar-la a la muralla, ahí està, i ara Dani que ha fet igual que Álvaro, també vol acabar per la via ràpida i li pegat a la corda. Ara l'avantatge és per als blaus. Vali 30. Com ha canviat este joc. Sí, desde luego, també la xua molt bé Dani cara a l'escala, on és impressionant la xua que fa José Sarasol i la passa per lo que comentàvem abans, no? Fa una gran passada, però Dani la té a tornar a tindre plantar. El que passa és que se la vol jugar molt, la marrota en els dits i toca la corda. A veure si León, si aconsegueixen, ben jugada la pilota de León, a veure si aconsegueixen un 15, guanyarien el joc. I a veure vindre, a veure què passaria. Ahí està la volea de Sarasol segon. Ara és Félix. Dani que apreta els contraris. La té bona ara Álvaro. Es descarrega Álvaro. La para molt bé a l'aire Félix. Molt bé, este 15, el mèrit és de Félix, que ha aconseguit que Álvaro no tornara a la pilota i aconseguís un joc per a ells. 45 per 55, pareixia que estava ja tot decidit amb el Vali 30, però hi ha que veure com s'han recuperat els blaus en este joc i encara hi ha partida. Ahí veuen vostès el marcador, 55 per 45, Álvaro i Dani per davant. León, Sarasol, segon i Félix defensant-se, han pogut recuperar-se en l'últim joc. I este joc, sempre ho hem dit, que a la banda del dau, Álvaro és el joc que ell domina, pot ser definitiu, però pot ser que no. Ho sabrem d'ací uns moments, perquè la veritat és que els blaus no estan disposats a perdre la partida i a veure què passa. Ahí està la pilota que ha parat Félix, la tira a l'escala, Álvaro, que la juga buscant el fons del trinquet, el rebot León, amb força León, molt bé, i així de rebot Álvaro, la palmada de Sarasol, amb l'esquerra a l'aire. Quantes pilotades ha jugat ja en esta partida Sarasol de Xamarera? L'esquerra a l'aire, ahí està Félix, la tira rebot de colp, Álvaro que es descarrega, Sarasol parant-la de volea, molt bé Dani també parant-la, Sarasol que es defensa, a veure Álvaro, per dalt l'escala, Sarasol jugant-la de volea, li entra Álvaro de volea, la para Sarasol, colpejant-la, i ara finalment que la pilota malla el rebot, León que acaba de passar un rebot dificilíssim. Rebot per a Álvaro, i estem veient un 15 preciós. Ahí està de nou Álvaro, la volea de José María Sarasol, la volea de Dani, i la pilota està parada i l'ovació de gala de tots els espectadors del Trinquet de Pelayo, perquè estan disfrutant de veritat. Sí, jo crec que s'han recuperat tots una miqueta, tant l'equip blau com l'equip roig, encara que es veus i que estan ofegats, però a l'altura del marc del rato que portem de partida, que portem més d'hora i mitja, i de la manera que està el marcador, jo crec que han tingut un moment de respiro, no? I des de luego jo no sé d'on treuen les forces, perquè estan agotats. Sí. Moltes pilotades, les que porten tant uns com els altres, però la veritat és que és excepcional a aquesta altura de la partida veure de quina manera estan defensant-se i de quina manera estan tornant-se-les. Ahí està León, ha
volgut fer-li tant el del genovès, que li ha pegat a la corda. 15 net per als rojos. Sí, ara a aquestes altures del marcador és important la veterania, sobretot el saber estar, i n'hi ha que tenir un poc de nervis a l'hora de jugar-la, però també de tranquil·litat, no? I fer estos fallos en el marcador aixina és quan te pot costar realment la partida. Pues 15 net, el primer 15 que se la nota l'equip roig, l'equip de l'Eliana, Álvaro i Dani. I ahí està de nou Álvaro fent el dau, un dau que fa per mig del trinquet. Sarasol que l'ha parat, la té ara en millor posició Álvaro, es descarrega picant-la a la paret. Dani fent-se arrere jugant-la de volea, de bot i volea Sarasol segon. A veure, perquè la pilota, efectivament, amb l'efecte que ha agarrat al tocar l'escala, Sarasol segon no ha pogut passar la pilota, 30 net. Sí, ell barrere, però la pilota li bota molt, se li fica damunt i no la pot passar. És que jo crec que José en este cas s'equivoca, la xua dos vegades, una de volea i una altra de palma a l'aire, i la xua cara al pal quan l'està plantant a l'altura del 2 i deu d'aguantar la cara a l'escala i a veure què passa. Ha passat la pilota, no ha passat la pilota que ha jugat León, val net i l'altre de nou. Moltes oportunitats per als rojos per alçar-se amb el triomf. Moltes oportunitats les que tenen Álvaro i Dani per a guanyar este circuit Bancaixa. Ahí està la primera oportunitat. La feta de dau d'Álvaro, la volea de Dani. A veure. Està parada la pilota. Al 9 i mig la té que jugar León. Ara sí que ja ho tenen molt complicat. Sí, Valnet i Álvaro no sol perdonar, i menys de manera que està partida. Va jugar la pilota León, busca la pilota llarga, Álvaro que la torna, de bot i braç Sarasol segon, rebot que juga Dani, molt ben jugat, buscant el rebot per a León, ha tirat per terra la pilota León i l'alegria d'Álvaro i Dani en terra, abraçant-se en vostès, Álvaro i Dani, amb les felicitacions dels aficionats, dels seus amics, felicitant Álvaro i Dani a l'Ajuntament de l'Eliana, que han guanyat la partida 60-45. La veritat, Vicent, és que hem vist unes pilotades excepcionals. Sí, desde luego, n'hi ha jugadors que bueno, n'hi ha que veure-ho per saber lo que realment és professional, una pilota. I en la pressió, l'alta temperatura també que n'hi ha, i jo crec que no s'ho podem anar més. L'únic, a lo millor, que realment lo que no acompanya a lo millor és el marcador, que lo màxim haurà sigut fer igual 55, però jo crec que l'aficionat ha disfrutat i no s'ho podem anar més en una final. Pues moltes gràcies al nostre convidat d'avui, a Vicent Alsina, una persona que coneix molt bé el nostre esport. Gràcies, Vicent, per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I ahí veuen vostès, l'expectació que es respirava al trinquet de Pelayo ja s'ha acabat la partida. Es recordem, Álvaro i Dani s'han imposat 60-45, guanyant la 10ª lliga professional d'escala i corda al circuit Bancaixa. Són les últimes imatges. Nosaltres, de moment, anem a parar la transmissió, però baixarem baix la corda per a veure l'entrega de trofeus i també per a estar amb els protagonistes. Fins ara mateix. De nou amb tots vostès des del trinquet de Pelayo, on ens recordem finalment l'equip d'Álvaro i Dani s'han imposat 60-45 a l'equip de León, Sarasol segon i Fèlix. Estan fent-se el lliurament de l'entrega de trofeus i primer està entregant-se els trofeus als guanyadors de la Lliga de Promoció. En este campionat els guanyadors han sigut Boni, Emilio i Jesús i els subcampions Fran, Bueno i Raúl. Estan fent el lliurament per part del president de la Federació de Pilota Valenciana, Pedro Paredes, el vicepresident de la Fundació de Bancaixa, José Vicente Torres, i la subsecretària de la Conselleria de Cultura, Ascensión Figueres. Han sigut els campions, com diem, d'esta Lliga de Promoció, d'estos joves valors de la pilota valenciana, Boni, Emilio i Jesús, que ara rebran els trofeus. Ahí estan Boni, Emilio i Jesús per a rebre els trofeus. Pedro Paredes, president de la Federació, entrega els trofeus. També el vicepresident de la Fundació Bancaixa, José Vicente Torres, i ahí estan rebent els trofeus que s'acredita com a campions d'esta Lliga de nous valors de la pilota valenciana.
I ara sí que ja va entregar-se els trofeus als subcampions de la 10ª Lliga del circuit Bancaixa. Van a rebre els trofeus els subcampions. Ahí estan León, Sarasol segon i Fèlix preparant-se per a rebre els trofeus. El regidor de l'Ajuntament de Pedreguer, Francisco Morell, entrega el primer trofeu al Sarasol segon. Ahí està rebent també el sobre metàl·lic que els acredita també com a guanyadors, com a subcampions d'este trofeu. Joan Ignasi Pla, ahí està fent l'entrega al feridor de l'equip blau, Pasqualín. És el secretari general del PSPB, Joan Ignasi Pla, qui ha entregat el trofeu a Pasqualín. Ara Jesús Castellano, diputat d'Esports, li entrega a Fèlix. José Luis López li entrega el trofeu a León. I el president honorífic de Bancaixa li entrega també a José Luis López, li entrega el trofeu a Sarasol segon. Ells han sigut subcampions i ara, com no, de seguida seran els campions qui rebran els seus trofeus. Ahí està León, que rep el trofeu de mans del director general de l'Esports, Gonzalo Morell. Ara sí, estos són els grans campions d'esta 10ª Lliga. L'equip de l'Eliana, Álvaro i Dani, que es posen ja al mig del trinquet, rebent els aplaudiments de tots els aficionats que han volgut estar presents així al trinquet de Pelayo. Gran ambient, gran calor i molt emotiu este acte. En premi en metàl·lic, l'alcalde de l'Eliana es dona els sobres del trofeu en metàl·lic també que hi ha a banda, i també aquesta recompensa econòmica per ser els guanyadors. Al feridor Miguelín li entrega el trofeu el president de la Federació de Pilota Valenciana, Pedro Paredes. A continuació serà Dani qui rebrà el seu trofeu. No sabem quina personalitat serà la que li entregarà el trofeu a Dani. I per fi el vicepresident de la Fundació Bancaixa li entrega el trofeu al jugador de Benavites, Dani. L'aplaudiment dels seus amics que han vingut a veure-lo. Magnífica la partida de Dani. Ja per fi el jugador de Faura, Álvaro, li entrega el trofeu la subsecretària de la Conselleria de Cultura, Ascensión Figueres, li entrega el trofeu que l'acredita com a campió. Així pues, campió l'Ajuntament de l'Eliana en esta gran final. Són les imatges que veuen vostès
de la quantitat de gent que està en esta entrega de trofeus. Les imatges per a la posteritat dels jugadors que estan rebent les felicitacions de tots els companys, de tots els amics i que també, com no, que volen estar en aquestes fotografies, en aquestes imatges tan precioses per a la posteritat. Bueno, jo penso que està tot fet, tot dit des del trinquet de Pelayo. Nosaltres, la veritat és que estem contentíssims per este calor tan especial que s'ha respirat ací a la ciutat de València, per la gran quantitat d'aficionats que han volgut estar presents en esta 10ª Lliga Bancaixa. Els recordem, Dani i Álvaro, guanyadors 60-45, ha sigut una magnífica partida i nosaltres res més. Ens acomiadem i està tot dit des de València. Molt bona vesprada. Fins una altra retransmissió.